Segurament molts de vosaltres heu vist aquests vídeos virals on es veu un gos amb un panell de ple de botons. Els gossos els toquen i se senten paraules. Per exemple, passejar, menjar, joguina, etc. Els gossos els apreten i els amos interpreten el que el gos els hi vol dir a través del que fa el gos. Alguns d'aquests vídeos són prou impressionants com perquè hi hagi gent que digui: ja està, els gossos parlen, ho veieu? Només feia falta el panell aquest per descobrir que els gossos fan exactament el mateix que fem nosaltres. Recapitulem un moment. Poden parlar els gossos realment? Fan el mateix que fa, jo què sé, un nen petit quan aprèn a parlar? Per poder respondre a aquestes preguntes, ens n'hem de fer una de molt més fonamental. Què vol dir parlar? Parlar vol dir expressar el que un pensa fent servir el llenguatge articulat. Això ho he fet al DIEC. Per tant, canvi de pregunta. Què vol dir llenguatge? I aquesta és la mare dels ous. Hi ha tantes definicions de llenguatge com investigadors que se n'ocupin. Però en general, podem dir que és la capacitat de comunicar els pensaments o emocions mitjançant un codi estructurat compartit per altres parlants. Alerta! Llenguatge no vol dir una llengua en concret. Vol dir la capacitat que tenim tots els humans de parlar, sigui de manera oral o signada, amb les llengües de signes, en aquest cas. I sí, tots la tenim, aquesta capacitat. Fins i tot aquell veí que diu 20 paraulotes de cada 19 paraules que diu, també. Perquè aquí no estem parlant de qui parla d'una manera més educada i qui no. Això no ens interessa, perquè per molt argot que sigui, sempre llenguatge és. A més d'aquesta definició, el llenguatge té una sèrie de trets característics. Per exemple, el llenguatge pot ser desplaçat, és a dir, podem parlar de coses que no són ni ara ni aquí. Com, per exemple, us puc parlar d'aquella meravellosa pizza que vaig menjar ahir al vespre, que no és ni ara ni aquí, per desgràcia. Un altre tema molt important és que és discret. Això és només una manera de dir que està format per peces més petites que podem combinar, com si féssim un castell de Lego, saps? Per exemple, puc, per explicar-vos que aquell animal adorable que tinc a casa ha ingerit el tros de roba que tinc davant de la porta per netejar les sabates, agafo les paraules gos, menjar i catifa, les ajunto i dic: el gos se m'ha menjat la catifa. Però també puc agafar una d'aquestes peces i combinar-la amb altres peces per crear una frase nova, una estructura nova, i dir: la Laura té un gos. I fins i tot puc agafar aquestes dues estructures, combinar-les i dir: la Laura té un gos, el gos se m'ha menjat la catifa. Aquestes peces que fem servir per combinar són finites, n'hi ha un número determinat. Però la gràcia és que es poden combinar per formar un nombre matemàticament infinit de combinacions. I per això es diu que el llenguatge és productiu. Parem-nos un moment a pensar en aquestes dues últimes característiques. El fet que el llenguatge sigui productiu i que es pugui fer de peces més petites. El llenguatge es divideix tradicionalment en diferents nivells i es dona la casualitat que tots ells són tan productius com discrets. És a dir, tots funcionen com un castell de Lego, amb peces més petites que les ajuntes per formar peces més grosses. Ja ho veureu. El primer nivell que tenim són els fonemes. En llengües parlades corresponen als sons. Per exemple, A és un fonema, P n'és un altre. Serien l'equivalent a les lletres, però parlat. I alerta, perquè la A en ànims i la A en amic són la mateixa lletra, però són dos fonemes diferents. A, E. Sons diferents, fonemes diferents. Magnífic! Aquests fonemes els podem ajuntar per formar paraules i morfemes, que serien el següent nivell, el de la morfologia. Per exemple, si agafo els fonemes G o S, els ajunto, creo la paraula gos. Si agafem aquest resultat, les paraules que creem a nivell morfològic i les combinem, per exemple, gos, menjar i catifa, pam, tenim una frase. I tenim de què s'ocupa la sintaxi, que és el següent nivell de la formació de frases. Ara, de frases n'hi ha de molts tipus. Un exemple de frase seria: les idees verdes incolores dormen furiosament. Això és una frase. I, de fet, és la traducció d'una de les frases més famoses de la història de la lingüística, perquè veieu com són els lingüistes. No té cap sentit. Però, tots nosaltres podem veure que és una frase. Això és perquè les regles de combinació de les paraules, les regles de la sintaxi, funcionen sense tenir en compte el significat del que es diu. Si volem tenir en compte el significat, hem de passar a un altre nivell, el de la semàntica. La semàntica s'ocupa del significat de les paraules
I com tots els nivells de què hem parlat abans, també crea estructures més complexes a partir de peces. Per exemple, en l'exemple del gos que se m'ha fumut la catifa, si canvio una de les paraules i dic que el lleó se m'ha menjat la catifa, de sobte tinc un problema molt més greu a casa que no pas un gos amb una indigestió. I finalment, com que no parlem al buit sinó en un context, hi ha un últim nivell, el de la pragmàtica. Aquesta és la responsable d'explicar, perquè si dic que pots tancar la porta, si us plau, el que espero de tu és que t'aixequis i la tanquis, i no pas que em diguis sí, sí que puc, i et quedis tan ample. Tot i que, tècnicament, si ens parem a pensar-ho, seria una resposta literalment correcta, però pragmàticament inadequada. I ara, algú podria dir, tots aquests nivells estan molt bé, però són reals? O són només una invenció dels lingüistes per poder estudiar la llengua i el llenguatge? Doncs d'aquesta i d'altres qüestions és de què s'ocupa la psicolingüística. Ta-dan! La psicolingüística és una disciplina científica que estudia la relació entre ment i llenguatge, és a dir, què passa al nostre caparró quan parlem, escoltem, llegim, escrivim, aprenem a parlar, etc, etc. La manera com la psicolingüística estudia la relació entre ment i llenguatge és mitjançant el mètode científic. El mètode científic hi ha algunes eines d'allò més interessants i més útils. Per explicar-les, hem de fer una petita incursió històrica. Una de les primeres eines que es va fer servir va ser la d'esperar que la natura experimenti per tu, àlies estudiar gent que té problemes per parlar. Això va ser el que van fer Broca i Wernicke, que són una mica els pioners d'aquest camp. Van estudiar pacients que tenien problemes per parlar i quan aquests pacients es van morir, els hi van disseccionar el cervell per veure aviam què passava. Gràcies a ells, sabem que amb la comprensió i la producció del llenguatge van per camins diferents. Passa, però, que aquests experiments naturals, tot i ser més freqüents del que voldríem, no ho són gaire de freqüents, per sort. Per tant, els psicolingüistes, si volen entendre com funciona la relació entre ment i llenguatge, s'han hagut de buscar una mica la vida. Una font fiable que han trobat són els errors que fem tots quan parlem. Per exemple, us ha passat mai que us quedi una paraula a la punta de la llengua? Aquest tipus d'errors serveixen als psicolingüistes per entendre com funciona el processament del llenguatge. A vegades, però, ni amb això en tenim prou, ja que es pot voler investigar una part del llenguatge més inaccessible. Per exemple, entendre com aprenen a parlar els infants. En aquests casos es fan estudis conductuals. Simplement els psicolingüistes ideen tasques per investigar què saben els infants de la sintaxi quan tenen 15 mesos, o quines habilitats tenen els parlants de català per distingir sons que no són de la seva llengua. Altres mètodes que es fan servir són el de seguiment de la mirada, o eye tracking, que va molt bé per investigar com processem el llenguatge escrit, o l'electroencefalograma, o EEG, que registra l'activitat elèctrica cerebral i que ens pot dir exactament quan es processen les coses, però no a on. O bé l'fMRI, o ressonància magnètica funcional, que ens pot dir on passen les coses al cervell, però no quan, que sí, seria una mica l'oposat de l'EEG. Amb tot aquest munt de mètodes, sabem, però, què passa al nostre caparró quan parlem? La veritat és que no ho sabem del cert, però tenim dos grans models, dues grans teories per explicar-ho. L'associacionisme, que no té res a veure amb els escoltes, i el simbolisme. L'associacionisme creu que el llenguatge a la ment és un seguit d'associacions. Per exemple, si els sons gos es relacionen amb l'animal, perquè hi ha una associació entre aquests sons i la imatge d'aquesta bèstia, diguem-ne. Dins els corrents de l'associacionisme en trobem una d'històrica, que és el conductisme de Skinner. Skinner deia que aprendre a parlar és un procés d'estímul-resposta modulat per premis i càstigs. Si ho fas bé, premi, i si no ho fas bé, càstig, i així en vas aprenent. És una mica com un autòmat. Tu reps un estímul, dones una resposta i sense pensar, i així es vas fent. Als anys 50, però, va quedar bastant clar que aquesta idea no acabava de funcionar. En canvi, un altre corrent de l'associacionisme que ens podem prendre més seriosament és el connexionisme. El connexionisme va mirar el cervell i va dir, a veure, aviam, el nostre cervell són un munt de neurones connectades. Quan se n'activa una, n'activa d'altres. Per tant, per què no fem un model que funcioni igual? I així van néixer les xarxes neuronals, que són les rebesàvies de la xarxa neuronal gegantina, que és el ChatGPT actualment. Aquest model ha donat més bons resultats. Mireu el ChatGPT. Tot i que se sap que les xarxes aquestes del ChatGPT no resolen els problemes de la mateixa manera que els resolem els humans. Per tant,
si volem que això sigui un model de la ment humana, encara l'hem d'acabar de millorar. Això seria l'associacionisme. Ara, recordeu que us he dit que hi ha un altre model sobre com funciona la llengua a la ment? Exacte, el simbolisme. El simbolisme diu que això de les associacions, fantàstic, molt interessant, però que si volem explicar el llenguatge, que és un sistema de símbols, necessitem símbols. Per tant, el simbolisme creu que al nostre caparró hi tenim com un programa informàtic, una llista de símbols i unes instruccions sobre com combinar-los. Atenció, això és un model de la ment. No vol dir que els defensors del simbolisme creguin que puguis obrir el cap a algú i trobis símbols gravats al cervell com qui té un tatuatge. No. Però sí que vol dir que aquests símbols han de venir d'algun lloc. I d'on venen? Doncs mireu, per Chomsky, que és segurament el lingüista més famós del món, el més increïble de tot no és que sigui famós, sinó que es va fer famós amb la lingüística abans de passar a la política. Doncs per ell és tot innat al 100%. Ell diu que si mirem les llengües del món, en realitat no són gaire diferents. Tan semblants són, de fet, que podem eliminar aquestes tres o quatre diferències i ens quedarà el mateix esquelet per totes, que és exactament aquest sistema de símbols innat. Aquesta versió del simbolisme es diu, oh sorpresa, innatisme. Aquesta versió chomskiana és una mica extrema, una mica hardcore. Els cognitivistes, que és un altre corrent dintre del simbolisme, pensen que hi ha un sistema simbòlic més reduït. Com de reduït és, depèn de qui li preguntis. I aquests símbols es poden combinar per formar nous símbols. Per tant, recapitulant, segons l'associacionisme, per poder parlar has de tenir una gran capacitat de fer associacions, mentre que pel simbolisme necessites almenys algun símbol i alguna regla per començar, si no estàs una mica fumut. I això ens torna a la pregunta del principi, que per qui no s'hagi perdut era si els gossos parlen. Mireu, segons els models imperants, haurien de o tenir una gran capacitat associativa o pensament simbòlic. Els estudis amb gossos, hi ha laboratoris de recerca sencers que es dediquen a estudiar la cognició canina, sí, demostren que saben moltes coses. Per exemple, es comuniquen amb nosaltres, entenen algunes paraules, com ara menjar, passejar, etc, etc, però no ens diuen res sobre si poden parlar o no. De fet, les úniques proves que tenim que els gossos puguin fer una cosa més semblant a com parlem els humans són un seguit de vídeos virals que mostren només els moments bons, és a dir, els moments en què els gossos toquen les tecles d'una manera que tenen sentit. Un sentit que, a més, interpreta el seu cuidador. Aquestes proves no tenen validesa científica. Hi ha un estudi en marxa a la Universitat de Califòrnia, San Diego, en col·laboració amb l'empresa que fa aquests panells. De moment no tenen resultats, per tant no hi ha res demostrat. Potser, si s'estudia de manera rigorosa, podrem entendre com és aquest sistema de comunicació, com s'assembla i com es diferencia amb el llenguatge humà. I només llavors sabrem si els humans som els únics que amb aquest do diví o si el compartim amb altres espècies.